Noticias urgentes en Radio Popular de Valencia. Atención, atención. Interrumpimos nuestro programa para transmitir a ustedes un avance informativo de actualidad. Habla la redacción de Radio Popular. Atención. Gobierno Civil de Valencia y la Junta de Protección Civil ruegan a todos los vecinos de los pueblos próximos al embalse de Tous abandonen sus hogares, marchando en familias agrupadas y sin usar vehículos hacia los lugares más altos de las inmediaciones. No es aconsejable refugiarse en edificios altos. Deben llevar mantas y abrigo, a ser posible, sin preocuparse de alimentos. Los pueblos que deben evacuarse rápidamente son Alberique, Antella, Gavarda, Sumacárcel, Alcántara del Júcar y Rotglà. En alerta, sin evacuar, deben quedar prevenidas las poblaciones de Játiva y Alcira. Quantes vegades hem sentit parlar de desastres, de guerres, terratrèmols, incendis, accidents, morts, ferits, desapareguts? El 20 d'octubre de 1982, ara fa 15 anys, el destí va voler que es produïren uns aconteixements on els habitants de la Ribera foren tèstigs i protagonistes d'una de les catàstrofes més grans que viuran en esta vida. Alguns d'ells mai ho podran contar. Uns pergueren sa casa, els mobles, la televisió, el frigorífic. Tot aconseguit després d'anys de treball, suor i estalvi. Altres pergueren el seu xicotet negoci, la seva tenda, el seu mig de subsistència. El campet de tarongers, treballat i mimat amb paciència. Tot va quedar arrasat. Els que pagaren el pitjor preu són els que amb la seva mort s'emportaren el testimoni més fred i real d'una tragèdia, la Pantanà del 82. Les poblacions pròximes a la presa foren anegades en uns minuts. Sumacàrcer va ser una d'elles, en la que el nivell va pujar uns 5 metres en 15 minuts. L'altura màxima en l'interior del poble va ser de 9 metres i és important assenyalar que la distància entre el nivell normal del Xúquer i el nivell màxim alcançat se situaria al voltant dels 19 metres. Quan van dir que el pantà no s'havia trencat, perquè les millor per ells serien, van tindre que cada un arrear conforme va poder, per ahir per la serra amunt, i l'un per la serra, l'altre cara amunt perquè anava res, i perquè en van poder. Van passar la nit cada un conforme va poder. I en fi, i ja dic que el l'endemà, vam abaixar el que va voler abaixar, alguns més vells, que jo entonces no era tan vell, almenys 15 metres va pujar del nivell del riu, ja ho crec, almenys 15. En fi, així es va passar molt mal, molt. I algunes persones morien 2 o 3 persones de la Pantanà. L'un per ahir per la serra, l'altre per ahir dalt, d'unes casetes noves que havien també. En fi, molt malament. Una cosa que no oblidaran mai en la vida. Això no es pot oblidar. El que passa és que les persones mos refem, si no totes, quasi que totes les persones se refan i tornem a treballar a construir i a fer i a refer i, en fi, quasi totes les persones som així. I mal, jo ja dic, quan jo vaig a baixar per allà, de Navarrés que baixàvem, i vaig veure el panorama, tot això, tot ple de grava, això era un desert. I el primer que vaig pensar és això.
que tenir tantes, dic perquè jo m'emociono molt. Beneixida i Gavarda foren pobles especialment afectats per les inundacions. Primer, les provocades pels desbordaments del Sellent, al voltant de les 7:30 del matí del dia 20, i més tard per les aigües incontrolades del Xúquer. Tot el poble de Gavarda estava albergat per la serra en les cases de camp més altes. En una caseta d'apenes 16 metres quadrats de superfície hi havia allotjades quasi 20 persones. El nivell màxim que alcançaren les aigües en l'interior del poble es situa per damunt dels 5 metres, mentre que les cases menys afectades no sobrepassaren el 1,5 metres. Molts rellotges del poble es pararen a les 8 menys 10 minuts de la vesprada del dia 20 d'octubre de 1982. A Beneixida tot el poble va ser damnificat. En major o menor mesura, l'aigua va anegar totes les cases, baixos, així com els traçats de carrers i places. És una cosa que no vull que recordar, perquè sempre que ho recorde, més fa com ara, en aquest moment, un nuguet en la gola, perquè aquestes coses les tens que passar per a saber lo pesat i lo mal que és. Estar de bon matí, per exemple, com quan el dia del cas anava jo a treure el cotxe de casa que vivia així mateixa darrere d'on estem per a portar el xiquet a càrcel, i menys mal que va passar un xic d'ací de Beneixida i mos va dir que venia el riu de Sellent prou fort cara per cavall, i a partir d'ahir va ser quan l'aulla del Xúquer va començar a pujar, però són coses que ja vos dic que heu pillat a una persona que poc us pot dir, perquè jo vaig agarrar una depressió molt forta, una depressió molt gran, que vaig estar 5 anys després, des del 82 al 87, que no recordo pràcticament res, coses molt fugaces, o sigui, són coses que no puc assegurar si va passar o no va passar en aquests anys, perquè em va afectar tant, perquè vosaltres només imagineu-se que a baixes o vingues de Vilanova de Castelló, que és on estàvem la majoria, i quan jo vaig entrar en el poble i vaig veure el nivell de l'aulla, ja em vaig donar compte que no és que m'havia tapat la casa, sinó que m'havia agarrat la meitat de pis també, i això és molt pesat. Això és molt pesat. I aquest dia en concret, quan estan juntes dalt del terrat de ta casa 3 famílies, en cries menudes i en abuelos, tingues que passar de casa en casa per a poder-los traure, això és molt pesat. No crec que vos puga dir molt més.